Doncs ja encetem aquesta segona edició de l'anar fent rural running de Ribes de Freser, que s'emmarca a la festa major d'aquest municipi. Ens acompanya per parlar-ne d'aquesta segona edició la Marta Giral, que és una de les voluntàries d'aquesta cursa. Benvinguda. Hola, bon dia. Bé, ara sí, són 2:15 del matí, és l'hora d'engegar ja aquesta segona edició. Per la gent que no sàpiga quins són els orígens d'aquesta competició, d'aquesta activitat, què podríem dir? Doncs mira, va començar l'any passat que una idea dels bombers voluntaris d'aquí Ribes, una gent amb moltes ganes de fer coses, van decidir fer una activitat més per la festa major i organitzar una cursa així una mica rural, amb obstacles, amb ganes de passar-s'ho bé i apa, ja està. I és el seu origen l'any passat, fa un any. Em val a dir que el que us proposeu és que sigui una cursa popular, que no busqueu doncs, grans corredors, sinó simplement que això que deies tu, que la gent s'ho passi bé, fins i tot veurem gent disfressada. Sí, sí, és una cursa per tothom, per nens, per adults, per gent gran i que tinguin ganes de córrer no, de fet, de passejar, passar una bona estona i anar fent rural running. Ara a les 9:30 comença la cursa dels adults, que és una cursa que té uns 10 quilòmetres de recorregut i unes quantes proves. 5 cèntims sobre com és aquest recorregut i què és el que s'aniran trobant aquests participants. Doncs mira, comencen a l'estació de Ribes Enllaç i aniran fent una mica de recorregut per les rodalies d'aquí Ribes, es trobaran uns fortins amb espuma, es trobaran uns contenidors plens d'aigua que també els han de travessar, es trobaran fang, es trobaran una mica de sorpreses per sortir, per arribar a la meta nets i polits. I el tram final suposo que és un dels més emocionants perquè ara no es poden veure aquestes imatges, però és que han de pujar per una xarxa fins al pont. Bueno, sí, i abans de pujar a la xarxa han de travessar mig riu, que també dona el seu encant, sí, sí. Baixaran a mig passeig, baixen al riu, pujaran pel mig de l'aigua i llavors s'han d'enfilar l'últim tram, una xarxa i cap aquí a la meta. Enguany s'ha de dir que heu innovat en el sentit de les inscripcions, s'han fet online i fins a primera hora d'aquest dematí hi havia un centenar d'inscrits i al final hem acabat superant els de l'any passat. Sí, ara actualment, en aquest moment han tancat amb 140 inscripcions d'adults i 60 de petits. Precisament parlant dels petits, aquest any és la gran novetat, la mini, que té un recorregut també que comparteix unes quantes proves, però més apta pels més menuts. Sí, aquesta, els petitons van pel poble, és una cursa més adaptada al que deies tu, amb obstacles igual d'aigua, de fang, de palla, de sorra, però al poble més aviat, sí. Quants inscrits tenim ara per ara? 60 de petitons. I perquè els nens estiguin preparats i perquè els adults també no els hi falti de res, quins són els avituallaments que els hi faciliteu? Doncs a cada punt, no recordo ben bé cada quants quilòmetres, però trobaran aigua, trobaran pa, trobaran menjar, trobaran fruits secs, que podran aquí anar-se tipant una miqueta i arribar bé. I llavors un cop aquí a la meta tenim una bossa per cada un dels participants, que hi ha una mica de productes, hi ha una mica de caldo, hi ha publicitat, hi ha una mica de tot, una sorpresa dins de cada bossa. Esperem que el temps ens acompanyi, fins a última hora no sabien si plouria o no, sembla que el sol surt, eh? Sí, sembla, esperem-ho, de moment gaire calor tampoc fa. Esperem doncs, que s'acabi desenvolupant de la forma millor possible i a veure quan arriben els primers corredors. Recordem que a les 10 és quan surten els més menuts. Sí, ara a les 10 sortiran, els grans ja estan a punt, si no han sortit ja ja està tot a punt. Esperem que es vagi desenvolupant, també com l'any passat, i anem informant els espectadors de com es va desenvolupant cadascuna de les proves. Fins ara. Vinga, fins ara, merci. Thank you.
Doncs ja han sortit els corredors i val a dir que un cop vagin arribant aquí a la meta, des de l'Assemblea Nacional Catalana de Vall de Ribes, se'ls farà entrega de l'estelada. Ens acompanya per explicar-ho la Maria Perramon, benvinguda. Bon dia, gràcies. Comentava doncs això, que a mesura que vagin arribant els corredors, els hi facilitareu l'estelada. Exactament, vull dir, uns 15 metres o així abans d'arribar a la meta, es dona la possibilitat a tots els corredors que vulguin entrar a la meta amb una estelada doncs de donar-los o vermella o blava, cada un segons les seves preferències, i llavors bueno, a la meta se'ls torna a recollir perquè l'objectiu és que arribin amb l'estelada a la meta. Val a dir que això és una iniciativa de l'Assemblea Nacional Catalana, de la plataforma Preseleccions Esportives Catalanes, i que s'emmarca dins la campanya de l'esport per la independència, una campanya que s'està desenvolupant arreu dels Països Catalans, i com no, l'Assemblea Nacional Catalana de la Vall de Ribes també està treballant força de cara a un objectiu claríssim, que és l'11 de setembre i més enllà. Exactament, vull dir, a veure, quan, en quant al tema de l'esport, ja vam ser a l'Olla de Núria, i penso que allà totes vam ser al darrere de totes les estelades que hi havia allà en col·laboració amb l'ANC de Vic, i en aquests moments doncs, ens han demanat que fóssim aquí i per descomptar qui som. Feines paral·leles, doncs evidentment en aquest moment la que ens porta més en renou és la de l'11 de setembre, que en aquests moments estem molt satisfets perquè l'estem organitzant pràcticament amb tota la comarca, i ja tenim 10 autobusos plens, vull dir que penso que déu-n'hi-do, estem fent una bona feina, o diguem que més que la feina nostra és que la gent s'està sumant, i això és molt d'agrair. Doncs veurem quina és la recepció per part dels participants. Serà a partir de, segurament a partir de 11:15, que arribaran els petits, els primers, i seguidament els adults. Anem veient si hi haurà o no pujar estelades. Moltes gràcies. Això ja depèn d'ells. Moltes gràcies, fins ara. Gràcies, bon dia.
Thank you.
veuràs com s'enfilen. Allà veuries com allò es propà, no pots passar d'un lloc a l'altre. A on es queden dins? Allà o allà? Sí, els contenidors. Ja, el castell vermell pot ser de tot. I veus que estem massa sols? Tot cap allà dintre. Que realitza, com heu vist, heu disfrutat? Bueno, jo l'any passat vaig, de casualitat, vaig venir aquí a Ribes de Freser i vaig veure que feien aquesta cursa i em va agradar molt i aquest any m'he animat, m'ho he passat molt bé. Aquesta és la primera mini que realitza. Les proves i el recorregut era realment mini o era complicat? En algunes era complicat, però en d'altres era bastant fàcil. Què és el que us ha costat més i on heu disfrutat més?
Home, el que era una mica més complicat era allò de les cordes, que estaven així tortilligades, però me n'he sortit bé. I el teu cas? També, a les cordes era bastant difícil. I el que us ha agradat més de tot plegat? Ha estat l'últim bidó que feies la refrescada i arribaves aquí. Sí, també. Us imaginàveu que podíeu arribar a fer podi, vosaltres? Jo, bueno, jo faig atletisme i com que anava amb la mentalitat de guanyar, doncs ha estat així. A mi em feia molta il·lusió i m'he intentat. Doncs ara a disfrutar-ho. Fins ara, ens veiem. Gràcies. Gràcies. Ens acompanya en David Sadurní, que és el cap de part de bombers aquí de Ribes de Freser, que organitza aquesta cursa que val a dir que està a punt d'arribar als primers adults. Si et sembla, mirem com arriben i continuem fent l'entrevista. D'acord, gràcies, bon dia. Que mirada de passar més cap aquí. Cap aquí.
Fora. Doncs
que vingui el 250 o així, esperau. Què és això? Publicitat, com és? Un llet que no t'amaga algú, el conejo? A poca tarda, el conejo. Hola, tu, bon dia. Hola, bon dia. Ara, aquí, hola, mira, ganes, que l'hem pogut pensar. Hola. Ah, sí, amb ganes i amb alegria. Xoca-la. Ha anat bé? Tornaries a repetir l'experiència? Recomana'ns a tothom que s'apunti de la cursa. Pròximes edicions, avui hem fet ara aquest avió. Que recomanis a la gent que a la botuca que ha anat a córrer. Què els diries per què s'apunti? Ah, de la batucada, tu. Què és gratis apuntar-se a la cursa? Un és guai, un divertit, mola, algú més. I tu ets mala xutxa, eh? Has esborrat això, també? No. Bé, has estat el primer d'arribar, tu? Mira, mira. Doncs el més original tampoc ho guanyaràs, eh? Bé, l'important és participar, no? Molt bé. De veritat, sí que podem fer l'entrevista, sembla, ha anat molt ràpid dels primers a us arribar. Suposo que realment aquest any era un circuit menys feixuc, que és el que us proposàveu, eh? Suposo que més que menys feixuc és que els corredors estan més valents perquè el circuit era gairebé idèntic al de l'any passat. Un pèl més curtet però gairebé idèntic. Veiem que venen bastant frescos, però per tenir una idea del que hem passat, del que han hagut de superar, quines han estat les principals proves que han hagut de fer aquests participants? Després de fer una pujada bastant important han hagut d'entrar dintre d'un fortí ple d'escuma, és una de les proves estrella d'aquesta cursa. Llavors han hagut d'escalar unes muntanyes de palla força altes, per cert, i han hagut de passar per molts llocs arrossegant, que és l'important, i contenidors d'aigua i el riu, aquí l'entrada del riu, que és una prova espectacular. És una cursa d'obstacles de muntanya, que ja arriba a la seva segona edició. Jo crec que podeu estar més que satisfets, ja que s'han incrementat i amb escreix el nombre de participants, amb 160. Sí, se'ns ha desbordat una mica, ja sabíem que tindríem força gent, però potser no tanta. Hem de pensar de preveure més bé. I han arribat els primers, com dèiem, el nucli gros també està arribant, està pujant per aquesta xarxa. No sé si em pots dir quins han estat els primers classificats. Els primers classificats, ara mateix no t'ho puc dir perquè no tinc els noms aquí, però no són de l'any passat. I també jo crec que ens hem de felicitar perquè els més menuts, aquest any també han tingut la seva mini rural running, han anat rapidíssims, han sortit a les 10 en punt i al cap de pocs minuts ja els veiem passant aquí la meta. Jo crec que es pot aprovar amb nota aquesta primera edició. Sí, és una prova que ens van demanar els pares l'any passat, perquè poguessin fer els nens. Llavors hem muntat una mica de curs aprofitant els obstacles dels grans, però no hem fet tota la cursa ni molt menys i per això ha estat ràpida. Potser hem fet un quilòmetre i mig, un quilòmetre 700. Jo crec que val la pena recordar qui fa possible aquesta cursa i ho fa un grup de voluntaris que sou els bombers voluntaris de Ribes de Freser. Explica una miqueta quina és la vostra tasca dins del municipi. Bé, nosaltres com a bombers voluntaris doncs fem tot el tipus d'urgències que ens encomani. I a més com a associació el que procurem fer durant l'any és realitzar una sèrie d'activitats com és aquesta cursa, o exposicions a l'hivern, o recollida d'aliments, o fem diverses coses, activitats lúdiques pel poble. No podeu faltar amb una activitat com aquesta en el marc tan il·lustre com és la Festa Major del municipi. Evidentment, la Festa Major, si ha de ser totes les entitats del poble i treballen amb els seus actes, i nosaltres ho podríem ser menys, clar. Ara estem sentint de fons l'speaker d'aquí de l'activitat, suposo que ja està fent l'entrega de premis. No sé si ens podies fer 5 cèntims sobre quins són els premis que obtindran els primers classificats. Aquest any, aprofitant que la temàtica de la Festa Major són les Olimpiades, doncs hem fet unes medalles commemoratives i seran els premis dels participants, primer, segon i tercer premi, medalles. I llavors ens hi haurà un sorteig de premis amb dorsals. A més, tothom té premi i en el moment d'inscriure's. Tothom té premi, tothom té la samarreta de la cursa, té vals d'invitació i té regals sorpreses. La piscina, el paintball, jo crec que s'ho poden passar molt bé, eh? Passaran estupendament.
Doncs David, ara continuem veient les imatges d'aquesta segona edició i esperem tot seguit doncs, el balanç d'aquesta segona cursa. Val, d'acord, fins ara. Fins ara. Merci. Molt bé, merci. I estaven donant amb l'emissora d'aquí de Ripoll la festa major de Vilanova. Sí. Els pastors són de Blanc, va sortir el Vall de Barton, el Vall de la Gitana, el Simón, el Gitan. Són d'un diòtre, que són d'un diòtre. Després hi ha el pagès i la pagesa, ara hi ha el partit, que són molt lletres, un tallar marge, que no ho veu a la gent. No.
¿Qué le ha pasado? Perquè el porten a l'ambulància. Per les ferides, per tirar... Perquè va a l'ambulància. Perquè està fet. Està fet molt, Núria. Una cosa, eh? Aquí una estona canviarem la mai l'ocent. Què passa? Ui, ningú tu, ben fort. La Clàudia serà la culpable de que tingueu regal o no. Gràcies, home. Clàudia, és molt fàcil, eh? Anirem tenint uns pebrets que tinc aquí. I... Vaig a sortejar uns pitjors, qui vol uns pitjors? El pare de la mama, del nen, no sé, sí. Atenció, número 1, torçada 29. Sí, sí. Aquest premi és un pal, ah no, dos pals. A un
poesia número 18. Aquell nen és gran. I per què va? La Clàudia, que encara te'n queden 2.000. Capuja número 17. Fel i caldo. Enric. Noi, 17. 17 és un 7, eh? El 9 és el 19. Una altra entrada per anar al Mollopar, que puja número 26. I ara una tovallola i un pot de mel. El número 10. No, ningú. Ah, sí, sí. Ja veieu, eh? Si no veniu res més, això és la defensa. Això és la granera. Puja? Mira, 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 mira. I tenim un moment. Vinga, vinga, que ja hi és. Bueno, un moment, sí. Número 43. I una altra entrada pel número 34. Mira aquí, que va molt Madrid. Dos vegades. I després allà fot la teula perquè se't torna. Papa! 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 Tots. Podem anar a la vaca? No, vaja. Passa, no. Hi havia 92, avui no sé. Aquesta tocarà aquí, eh? Val per una paella per net a buscar el canto. Bueno, ja hem quedat amb l'aigua a la tarda. Ah, bueno, també de bon humor. Se'n va buscar una paella. 31! Perdona, quan la càmera? Yeah! Llavors ja estava... Ràpid que et cobrarà la roda, eh? Que la Greta el dia està... Mama! Ja, ja la Greta el dia. Aquesta del bon humor o no? Vinga, els despistats abans, aviam, hi tornem. Un cronòmetre pel número 1. El 13! Ei, molt bé, bueno. Eh? Home, sí. No, no, ara anem a fer un moment.
Sí, perquè em van arrossegar molt per terra, eh? Vale, el 13, m'han dit. Hauria estat el 12 o el 14, però el 13... Bueno, però això és l'alt de la sort, vol que... No, al final me n'han passat dos o tres, però encardava cada patinada baixant de la pont de la teula i passeu. I aquí passeu. No, tres o quatre vegades, però aquí el passeig per sota la sorra. Ah, sí? Vale, vale. Cap allà, cap allà. Gràcies. A la font de la teula, allà pel mig del torrent. Sí. Pues, com t'aines d'aigua freda aquí, n'hi ha un minut. L'altra font de la teula, teva d'aigua freda. Era més durilla que l'any passat. Una hora justa i ja està. 45. Què té? Ha vingut algun iuiu? No, perquè ha caigut o perquè el iuiu? Ha vingut bastant apurat. Tu t'has venit a mirar on t'acaba, eh? És que m'han dit que allà els fortins, el fortin et tires del fortin i espuma, no? Jo vigileu que aquí els primers se m'han encarnat mal. Tira't al mig, que si no del costat ja fot cotxoneta. Igual d'aquell ja ha carratxegat una bona hòstia i després t'ha anat fent mal, més mal, més mal i ha... Això és el que m'han dit allà, eh? Que jo allà podria haver passat el 9 o por ahí. Vull dir que deixant-me d'adelantar 3 o 4. Igual en fred s'ha refredat i s'ha quedat mal el genoll o alguna cosa. No, no, si et carrega mal algun puesto... Feu alguna cosa, no? Què tal si duquem una estona? Que no passa res, pots de vigilar un pues depèn del que. Ja que en Pallisset t'havien passat una xarxa com aquí, així d'alçada més o menys, però amb bales de palla. Havies de pujar. Clar, ja si deixes anar... Si ara els fills de Perpinyà, aquest és un fill de Perpinyà. I el soroll! I la gresca! Mano! Els tritra, quina! Una mica de fresa, noi! No xing. Doncs sin pas. Ara si ella fa cal més. Jo sóc gran d'ell. Ui, era el de Miami. Estava apuntat. Amunt! Amunt, carinyet, amunt! Vinga, amunt! Ha de ser apuntat per portar-li. Però si no el deixem apuntar perquè és massa jove. Mira, Pol! Hola, ah, Cristian! Marta, no, si tu et pares, ella s'ha de parar. Ah, eh? Sí, allà hi ha el gota de la zona, te les fiques al coll. Està bé, però... Comparat amb els bastions... No vaig fer jo sol. Jo la vaig suspendre. Primer hi havia molta neu. Van canviar el recorregut i els feies per tot allò de l'unió, no els feia. I després el dia que van fer un vent que fotia per terra. Però fotia per terra, eh? I per terra, no... Clar, vent que fot per terra i amb neu... Després al cap d'un mes, no vaig fer jo sol, però... Clar, més carregat per l'avituallament i tot, carregat tot jo. Això emprenyava més. Bueno, vaig estar unes 10 hores. No, 152 quilòmetres, eh? Sí. Però bueno, depèn com tu l'agafis. Si vas en banc cursa, ja queda cansa, ja. No penses pas que no cansi, eh? Jo les baixades, i més amb aquestes, que me'ls he ficat velles perquè si has de passar per... Clar, clar, aquí a la sola ja la tinc força desgastada, veus? I com que està tot moll, baixant el camí de la teula, has baixat el camí de la bruguera amb el cap fons de la teula, no has baixat mai? No. És força baixada, és un corrió força baixada i pega a terra. I ten cop i patines i...
que jo soc blanquet. Bueno, espera, aquest no puja. M'ha dit que ell havia baixat abans, que això t'ha equipat. I ara l'ho puja pujant, que ell ha baixat. Ara l'ha baixat cap a l'entrada, esclar. Una bossa... Un moment! Unes quatre bolles i dos.
Vale, vale. No és que anem aquests dos cap. Ja, ja! Arribat, pobre. Més, la part baixa està suelta. Només per pujar de l'aigua i agafar-la de l'aigua ja és un problema. És dir, guanyant tu les pèls. Sí. Ara vols que em pugi. Un altre dia més difícil. Va ser com un mirell. Ja la saps, eh? Les banderes. I ara quan... Vos tenim les hostesses Eva i les hostesses Carme. Bé, tot bé? Saturades, no? Feina, bé. Hola, què està? Més difícil, si sí, més complicat que duri dos o tres dies, això. Un pèl, no. Una setmana sí. A bé. Un suggeriment per la... Doncs ens acompanya ara el campió absolut dels adults, Martí Lázaro, és un atleta que ve de Vic. Enhorabona. Merci, moltes gràcies. Quina diferència entre el primer i els darrers? Com t'ho has fet per anar tan ràpid, doncs? Bueno, de bon principi he agafat un ritme constant i he mirat enrere i de cop he vist que no em seguien i anava escapat i bueno, anar passant bé, anar saltant proves i passant per sota i molt bé. Han estat moltes les proves, quines són les que recordes com més complicades? Com a més complicada o potser n'hi havia moltes que havies de passar per sota, d'arrossegar-te per terra, la molt guapa ha sigut aquella que havies de saltar l'espuma dels bombers i passaves per sota un túnel, que ha estat molt bé, o també pujar per sobre el bomber del camí de bombers, que també s'ha divertit. Tens experiència en aquest tipus de competicions, de proves? Sí, n'he fet un parell o tres a la Non-Stop de Vic, que també fan alguna cosa semblant a això. Suposo que és una iniciativa que s'ha valorat més tenint en compte que és festa major i que és una manera també de portar gent de fora i que visquin també doncs, una jornada festiva com aquesta. Sí, sí, i tant. La festa major s'ha de celebrar, tant si és com d'aquí com de fora, i ja està bé, home, fer cosetes d'aquestes. És el primer cop que participes en aquesta cursa, recordem que és la segona edició. Sí, sí, és el primer cop. De cara a l'any que ve et planteja repetir la teva participació? Sí, sí, m'ho he passat molt bé, segurament, si tinc aquest el dia disponible, i tant, endavant. Martí, enhorabona, i ara gaudir. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ahora pasaron un mes por favor.
la mama. Han arribat el Damià? Tan allà a la plaça no. Tenies a pagar? Ara sí, reprenem aquesta entrevista amb el tercer classificat, com dèiem, que és en Diec Masí, que ve ni més menys que del Garraf, de Sitges. Sí. De molt lluny. Una mica. Com es coneix l'existència d'aquesta cursa? Bueno, jo fa temps que vinc aquí a Ribes a estiuejar i fa un parell d'anys que la vaig conèixer i bueno, l'any passat no vaig poder, però aquest any l'he volgut participar. Em han dit que l'entorn, he corregut molt per aquí i m'ha agradat, i més si és una cursa, té més emoció. Clar, és un municipi, però a veure, és una cursa eminentment de muntanya, els obstacles de fet estaven, la majoria d'ells, doncs, per l'entorn rural, i hem acabat doncs, amb aquest recurs, el del riu. Està potser el tram que t'ha costat més, costa amunt? Bueno, una mica sí, perquè rellisquen les pedres, però el que m'ha costat més ha sigut l'escalar de la Palla, els graons de Palla, perquè estàvem cansat ja de la baixada i m'ha costat. Ets molt jove. Sí, 18 anys porto. Però tot i així has fet podi, has quedat tercer. Sí. No, faig curs de muntanya, allà al Garraf. I bueno, he fet aquí l'Olla de Núria i avui he participat aquesta, que també he tingut ganes de fer. Doncs ara a gaudir, moltes gràcies. De res. Sí.
Ja ho ha vist, senyora, l'any que vens a apuntar perquè ell diu que era molt guai, perquè s'ho ha passat molt bé. Sí? I que encara sí. Hauria de durar més estona, això. Eh? L'any que ve, la regala... Doncs ara sí que fem podi i és el corn del segon, que és un ribetà. És en Josep Bonada, que té 16 anys, enhorabona. Ens va passar a casa, eh? T'ha agradat la cursa, la competició? Sí. Home, això era una cosa que ens va passar. Has guanyat un premi? Estava bé. I anava buscant grup i al final em vaig quedar sol, o sigui que va ser una cursa individual. Es diu gràcies. Sí, m'ha semblat molt bé. Quins han estat els trams, les proves més complicades? Bé, em penso que la que hem rebut més ha sigut un fortí aeri, on hi havia espuma i tan sols hi havia una cotxoneta per allà. I hi ha alguns que han sortit mal parats i ens han fotut mal. Però bueno, jo penso que sí que és una mica. I a la que has gaudit més? A la que heu gaudit més, sens dubte la del riu. Sí, perquè us heu refrescat, eh? Ens hem refrescat i sí. Sí, sí. I com un t'has fet per conviure, per fer, coexistir el que és la competició amb la festa major, perquè val a dir, recordem, que és festa major de Ribes, que ets jove, suposo que no has sortit, i vas haver de fer un esforç per no anar a dormir gaire tard, suposo. Vaig anar a dormir tard. Ah, sí? I mira que volia anar a dormir d'hora. Però bueno, tot i així, doncs... Es pot dir l'hora? Es pot dir l'hora, 3:15. Ah, molt bé, doncs tot i així jo crec que ha estat un molt bon resultat, eh? Imagina't si haguessis dormit. Si hagués dormit. Doncs ara vol dir aquesta festa major, a recollir el premi, i si l'any que ve et veiem un altre cop competint i millorant la teva marca. Gràcies. Moltes gràcies. Des dels 2 anys que toca el tapó. Bueno. No toco jo, eh? Quin era el més difícil? El més difícil, va. El més difícil. Sí, home, que vol dir que no toca. No, a mi l'ha arribat amb l'aquesta. Hi ha de mil altres, ja. Sí. Ara vendrà el principal, ve anar corriendo. Okay.
perdran un concert ràpidament. Vigila això que és un... Sí, que això és d'aquí de la tele. No, és perquè la viva de pujar el viu, com que no hi ha ni per quin pecat, per dir una cosa. Que ha de pujar amb aquesta letra, Carme? Miquel, com que la feina va petita, eh? Ja està, que viva! Gràcies.
Bravo! Respira fondo! Ole! Ara passa el papa! Que no vam tenir gaire. No, sí, Déu-n'hi-do el que ha fet Sandra. Sí, bueno, allà dormia la nit, aquesta, a l'aigua, ha entrat una noia i diu... Està arribant, eh? Ah, vinga, fort! Fort! Ui, ui, tot això. I a la Sandra, no havia... Sí, la Sandra ja no vendrà el Johan, també ha anat. Vale, com a... Ja va haver els últims. La Fúcsia. La Fúcsia. Aquesta, aquesta que va aquí. Ella s'ha... Ella cosa. El Johan, fes tu. Va aquí i calla. La mama de la Dela, també. La mama ja no pot. La Carla, anem. Bé, ja està, ja arriba, aquí, mira-la. Mira el Johan, el Johan ha passat. El Johan no s'ha arribat. Ah, deu haver anat un altre lloc, el Johan. Ah. I el papa? Anem. Va, va. Va, anem, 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 anem. Thank you.
corren per allà al riu. Vinga, la tarda de mica. Vinga, vinga. Tric-trac de bolets!
Santiago estic aprenent, eh? Com, quan ho sàpiga us canviareu el nom. Què tal? Tot bé? A veure, els atletes, us recordo que heu de guardar el dorsal perquè farem un sorteig amb el logo de dorsals i tenim un pilot de regals, o sigui, encara que hagueu arribat l'últim de la cursa, encara que sigueu uns pilots de filles, encara teniu opció a guanyar un pilot de regals. O sigui, que estigueu molt atents per quan fer un sorteig. No sé. I bé, ja, i que us esperem també l'any que ve, els que heu conegut, els que n'heu conegut, vosaltres també, eh? Vosaltres també. Vindreu l'any que ve o què? Però crec que l'any que ve hauríeu de venir, córrer i tocar aquí. Sí? No? No, alhora no, però no cal ser tres altres, eh? No? Què, no? Les posicions de l'estany. Ai, no sé si és això de l'estany. Dèiem que l'any que ve vindran els que vindran de Valés, correran i després tocaran, no? El què? Primer us toqueu i després... A veure, sisplau, aquesta noia que fa una samarreta bruta, però és de prou, tu, Cito, vine, sisplau. Vine un moment, home. Va, vine. Veig que tens de compres, de negoci. Un aplaudiment per la noia de rosa. A veure, que vas amb la samarreta una mica bruta. Què has fet? La cursa. Ah, la cursa. A fer la cursa. Com et dius? Clàudia. Clàudia, t'ho has passat bé? Molt. Molt. Una mica bruta, eh? Has vist? Posa't el dorsal. El 112. Què? T'han repartit uns sobres ja? Sí? Aquí també tenim allà, quasi que abans la Carme, que fa com a Bárcenas. Va repartir uns sobres. Què hi ha això? Vull un pla per una noche conmigo? Amor, ens ha tocat? Ah, no hi ha, ja no hi ha, però el tema no hi ha, però no ho faries. Ho passarem molt bé. Sí, més bé que el que t'has passat a la cursa, no fot més, ja ho veus. Què més t'has donat? Una samarreta molt guai, divina. Estupendo. Por delante y por detrás. Algo, no la meto, natural, el pollo, un centret molt maco dels bombers. Fort aplaudiment pels bombers, que estan corrent aquí una cursa. Què més? Ah, propaganda, no? Aprofita per una fulletó, evitar fer promoció turística, instruccions d'uso. Jo ho sento, Clàudia, però vinc sense instruccions, ja ens direm. Ja ens anirem coneixent. El sobre no. El sobre. Ai, ai, ai. Ja m'ha tocat una despistada. Ah, ui. No.
gràcies, Clàudia. Has guanyat tu o no? No t'agrada l'ús de canto, no? Vinga, va! Ja practicarem. T'admeix un petonàs. Moltes gràcies, Clàudia. Jo vols ser aquest dels últims, no ja? Fins ara, eh? Què? Que no, que era el casco, per no fer-li mal amb el casco. Vull ser per aquí, que aquí no sento protecció, però... Què? Tot bé? Sí? Arriben o no arriben? Encara hi ha gent que el riu? Sí? Som-hi! Molt bé! Cristina i la Rosa que ho fan per aquí els que aneu a ser la fi. Vinga! Animeu-les! Que són unes carcines. Va, Pep! Vaja, tu, sembla un de... ...torçar a la boca. I els altres estigueu aquí, estigueu aquí. Bé, com si anés amb un mapa igual. Porteu el dorsal, o poden tocar regals molt interessants. Val? I res. No ho deixo una estona com un tic-tac, no? No? Sí, em sembla que són dels últims que anem. No sé. La Marta, que bé. Molt bé. Molt bé. Per si el part de moment és aquí de sort,
sencera, la Núria també, com una altra. Ai, com un drac ballarí. La Cristina també és aquí. Mireu, si pots fer la Cristina, és que això és molt fàcil, eh? És ridícula. Qui més? Jo ho ensenyem una càmera amb un cap de sobre. Digueu-li que les coses són les càmeres, però que la gent et sembla que va molt confort, va molt malament. Va, atletes, que ja està això. La Marta i tot tu han vingut. Mare meva, has passat el moment per fer tot aquest... Frau? Ha anat bé? Què dius que has pagat? Quan? Vine un moment, sisplau. Vine. No, és que estem crits. Saps? Jo tinc micròfon, no, fineta. Què? Ah, has pagat 15 euros. Però estàs estupenda, reina. La carta te la regalar per als 15 euros? Estem ja encetant la recta final, David. Suposo que podem fer un bon balanç. Hi ha molta gent que ha vingut. La gent s'està passant molt bé, hi ha hagut una miqueta de tot. Quin balanç faríeu des dels bombers de Ribes? Home, doncs molt positiu, perquè clar, ja ens esperàvem que vindria gent, però potser n'ha vingut més de la que crèiem. Llavors el temps també ens ha acompanyat, que hi havia una previsió de mal temps i de pluja que de moment no ha aparegut. Això ens ha anat molt bé. Suposo que ja heu fet una mica de balanç també de si han agradat o no les proves d'aquest any, que eren molt similars a les de l'any anterior. Quin és el balanç que fan els participants? Tu només has de veure que quan arriben aquí, que tots venen rient. Tots venen rient, això és un signe de que els ha agradat la prova, tot i ser similar a l'any passat i alguna més que n'hem posat, o ha agradat. També hi ha hagut grups, fins i tot, que s'han disfressat. Suposo que és el que heu aconseguit, no? Fer que aquesta cursa sigui una cursa amb un trenar molt popular. Sí, de fet, la cursa de festa major, popular, el de les disfresses, l'any passat nosaltres no ho vam pas posar, van ser ells que van venir per pròpia iniciativa disfressats, i llavors aquest any hem fet un premi individual i de grup per disfresses, també. I els ribetans us heu de felicitar perquè el segon lloc, el podi, l'ha fet un ribetà amb una Ada que té uns 16 anys. Enhorabona. Doncs enhorabona per ell, sí, a més és un nano que ja és conegut, li agrada molt córrer i contents que hagi participat i que hagi quedat segon, va. I fins al moment, quines coses creus que s'haurien de canviar cara a properes edicions? Jo he pres nota d'alguna cosa que s'hagi de millorar, de potenciar? Bé, en quant a proves, el que mirarem de fer que siguin més dinàmiques, cada any canviar, que no sigui sempre el mateix, i bé, per allò de més, aviam, bé, no... I pel que fa als més petitois, ha anat molt ràpid. Ha anat molt ràpid, sí, perquè és una prova que tenia un recorregut molt curt i l'hem fet perquè per demanda popular, per demanda dels pares que volien que els nens comencessin a viure el que són les curses d'obstacles, i llavors hem començat per aquí i ens plantegem potser l'any que ve fer un circuit més llarg. I ara, al moment, què és el que podem dir que queda aquesta jornada? Què és el que queda encara per veure? Ara el que farem d'aquí, quan acabi d'arribar tothom, serà l'entrega de premis, els regals amb el dorsal, i res, i nosaltres anirem a dinar i ho celebrarem. Perfecte, moltes gràcies. De res. Això és pels adults, eh? El pec que ja s'ha acabat el sorteig que fiquem per aquí. Què tal? Anem bé? Al final arribat i ara ens ho mira més de costat. Ha d'escolt pantalles de la tele ja ens ho plana. Però sí. Acabarà tirant-se més de banda. Tothom fa el mateix. No? Esteu molt apalancats, d'on veniu? Però de festa, no? Perquè heu d'anar a dormir d'hora perquè tenim bolo demà i tal, no? Oi, Tadalia, dia, què tal? Oi, ara que no tenim bolo. Thank you.
últims ja, encara. Es veu el cotxe escombra. Jo sempre dic que m'han de posar un retrovisor perquè no veig el riu, no veig l'arribada, no veig res, no tenen equipament de qualsevol manera. I aquesta que va posar un plàtano. Hola. Què tal? Tope. Tope. Què vol dir tope? Hola. Arriben els últims o no arriben? Ara sí, arriba el cotxe escombra. Sí? A veure, sisplau. Aviam si arribem els últims que arriben, els hi farem un gran aplaudiment quan passi per aquí davant el riu. I també animem el cotxe escombra, eh? Que s'han currat tota la cursa darrere, esperant que no hagi passat res i que tot hagi anat el millor possible. Senyora Oriana, té la cosa? Sí? Molt bé, guai. Genial. Es xoca. Hola, Gemma, què tal? No m'ensenyin les calces, home! Quan vagin tanta força, no sé com té la força. Una brossa, i va. Vinga, si aviam, si animem els últims corredors que ja van arribant. Animem també el cotxe escombra que tanca la cursa. Dic jo que si no pot riure és que el cotxe, no? Els bombers escombra. Escombraries. Escombra. Marta, Anna té això? Tot bé? Pots saber què estàs fent de tot el matí? Voltant. Per aquí per allà. Molt bé. Una voltant per aquí per allà, l'altra repetint soles, l'altra descans a la panxa. Vinga. Quedarà un d'això, un plic d'aquests de caldo per mi? Vale. Dos? Molt bé. Dos, no sé si en quemen a la nevera, eh? Un sí. Eh? El truiti no serveix. Maria! Maria de les Encarnacions. Ara arriben els últims. Arriben els últims de la cursa, que podem mirar, eh? Que arribaran molt cansadets, aquests pobres. Arribaran cansadets. Perquè si són els últims vol dir que estan cansats. Que els hi ha costat més. Que se senten aquests aplaudiments, eh? No, els primers no els hi costa. Els primers sempre són els que van més ràpid i no els hi costa gaire. I els que van últims normalment sempre són els que els hi costa més. Perquè són més grans o perquè, mira, no sé. Perquè es cansen més. Potser fumen. Per més d'aquí una estona, farem aquesta entrega de medalles, de premis, de tot. Jordi, som aquí. Mirant els últims que arriben, va. De la Vini, de la Dur. Això no va, eh? No. Mira, el posa jove aquest últim, tu.
Bé, doncs ens acompanya en Pau Alcañiz, que a més de ser voluntari en aquesta cursa, podríem dir que és qui impressiona les imatges, els records d'aquesta festa major, l'encarregat de fotografiar tots els actes que s'han desenvolupat. Pau, per tu, quina seria la fotografia que il·lustraria aquesta festa major d'enguany? Per mi la foto seria l'espectacle de cinta el dia del pregó d'una noia de Ribes, i ho fan molt bé i va ser un gran èxit a la plaça de l'Ajuntament. Podríem dir que és una festa major, amb molts colors, amb moltes activitats, i aquesta és una d'elles. Tu has pogut fotografiar diferents etapes d'aquest recorregut. Com descriuries què és el que has vist, què és el que has fotografiat? Home, la fotografia és una cosa que s'imprimeix en un paper i no, poder no té tant nom o tant ressorgiment com els vídeos, però aquí aquesta festa aquest any ha sigut un èxit total des de que s'ha començat, i hi han fotos molt guapes i que aniran sortint en diferents actes, que podrà veure-les tothom, i jo crec que això donarà molt nom a la festa d'aquest any. És una festa per fer poble, i de fet hi ha molta gent en la majoria dels actes, i aquest no és menys. Hi ha moltíssima gent en un dissabte de festa major al dematí. La gent podria estar a casa descansant, però no, estan aquí gaudint d'aquesta segona edició. Jo crec que ens podem felicitar tots plegats, eh? I tant, i quan surts al dematí a les 7 per anar a muntar qualsevol cosa ja et troba gent que pregunta que on va, que què fa. Ha sigut molt bo, molt bo. Cada any anem a més en aquest aspecte, sobretot amb activitats. Doncs ara esperem que la foto finish d'aquesta cursa tingui molts colors i que tothom quedi ben content. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Teu, o que em faci la casa aquesta.
heu comprat molt ràpid. Vinga, hauríem d'anar fent un fort aplaudiment ja per aquests últims corredors. Pels bombers d'escombra que tanquen la cursa. Què fas aquí, tu? Tu hauries d'estar baix, no aquí dalt. Tira els peus al riu. I els britats quan toquen? I vas anar vigilant, que no... Jo ja ho he fet, he sigut el primer d'arribar. Ja m'he anat a canviar. Va, ànimos! Va! Això és per agafar la pulmonia. Doncs res, us deixo una estona amb els tabalers
han vingut d'Olot els Tric Trac Pavalers, aquest grup de la tocada, que fan molta fresa però animen molt, eh? I va, sí, ho fan molt bé, vinga, doncs ens sentirem una estona, fins ara. No estic punt. Thank you.
començat la cursa i tenim els bombers d'escombra i mai millor dit, eh? Millor dit, sí, sí. Anem amb l'escombra, els hem arribat tots fins aquí, està molt bé. Quina és la tasca que realitzeu vosaltres per la gent que ho estigui veient i no sàpiga què feu? Quina és la vostra utilitat en aquest cas? Apretar el circo. Ja està. La fregona. Com la fregona. Perquè arribin aquí, al costat, eh? Al costat. Mirar que tothom arribi bé, que ningú li passi res, que no ens deixem ningú per la muntanya, que tots puguin arribar aquí i recollir tot el que deixem a la muntanya. Recollir les cintes, recollir-ho tot, que quedi tot bé. Però us heu passat bé vosaltres, eh? Al fons, perquè com no competíeu no hi havia aquest repte. Nosaltres ens ho hem passat d'allò més bé, vull dir, tractar-se d'una cursa, diguem-ne, no competitiva, molt popular, doncs el caire festiu, doncs s'encomana a tothom, i a nosaltres els primers també, per suposar. Hi ha hagut molts participants, més que l'any passat, hi ha hagut gent que ha participat individual, en grup, disfressats, heu aconseguit, per tant, que sigui una festa popular del poble, eh? Sí, sí, tant i tant, ja, més que més molta gent en grup, la gent va a moltes colles, a molta festa, està molt bé. Bueno, ha de ser una festa, no? És festa major, que sigui una festa. Bueno, és la segona edició, jo crec que ha estat un èxit total i esperem que l'any que ve doncs, la cosa millori. Com a bomber escombra i també com a regidor, Xavier, quin balanç faries d'aquesta activitat dins del marc tan idíl·lic com és la festa major de Ribes de Freser? Bueno, primer donar les gràcies als bombers voluntaris, no? Que són bàsicament qui s'encarrega de fer tota aquesta tasca. No? Ells ho munten, nosaltres els hi donem suport. Primer donar les gràcies a ells, perquè fa doncs, 10 mesos que es van reunint periòdicament per tirar això endavant. Llavors, la valoració és superpositiva, vull dir, va començar l'any passat una mica buscant una cosa diferent, una cursa diferent a la comarca, i ara creiem que, bueno, que ja s'ha consolidat i ja segur que l'any que ve va més. Sabem que veu bé aquesta festa major i enhorabona per la tasca que heu realitzat. Vale, gràcies. Gràcies. Merci. No podia ser d'altra manera, l'alcalde de Ribes de Freser, Marc Prat, enhorabona per el ressò que ha tingut aquesta segona edició de la cursa, ha vingut gent d'arreu, hi ha hagut molts participants, 160, i jo crec que el dia ens ha acompanyat, jo crec que us heu felicitar i estem molt contents pel resultat que heu obtingut.
Bé, molt satisfets de que una activitat com aquesta es consolidi en el si de la Festa Major. 160 corredors és un notable increment en comparació a l'any passat i per tant s'ha de felicitar l'Associació de Bombers Voluntaris, que és qui ha fet l'esforç i ha fet aquest treball doncs, per poder consolidar una cursa que jo crec que el pas que va es convertirà indubtablement en una referència de la Festa Major de Ribes. Per tant, doncs, s'ha pogut desenvolupar en un ambient absolutament festiu, lúdic, familiar i es cau a la perfecció pel tipus de Festa Major que es vol anar creant. A més, aquest any hi ha la novetat de la Mini, que això s'ha obert també als més petits, als més menors de la casa, que hi ha hagut una seixantena de petitois que han pres part d'aquesta cursa. Sí, la veritat és que molt bé també que hagin obert les portes, diguem, els petits. És bo d'anar creant escola perquè algun dia aquests són els que hauran de liderar la prova gran i per tant, doncs, per això jo crec que el que ha ajudat molt és a reforçar el caràcter familiar de l'activitat i per tant, doncs, benvinguda sigui que l'any que ve la puguem seguir consolidant. Encara queda la traca final de la Festa Major, ja queda poquet. Ens queda res, la recta final, avui hi ha un dia i mig de Festa Major, esperem que el temps ens respecti, que és l'únic, diguem, adversari que tenim perquè hi ha moltes ganes de passar-s'ho bé, hi ha il·lusió, s'ha fet una Festa Major excel·lent per part de la comissió, falta que el temps ens acompanyi, si això doncs, acaba estant així, doncs tindrem un final de Festa Major excel·lent. Esperem que sigui així, moltes gràcies, Marc. Gràcies a vosaltres, adeu. Doncs bé, anem a fer un sorteig, un altre tràmit, aquí l'hostessa Marta ens anirà donant uns regals. Què tenim? Mel. Paula, mai no sé, ràpid que pugi, perquè si no, després anem canviant, que n'hi ha molts. Aquesta mai no sé, xicos i com et dius. La Clara els hi regalarà un premi. Va, treu el número 1. Ràpid, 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 que si no... El 81! Atleta, sisplau, ens fareu el cas, perquè hauríeu de venir ràpid i recollir el regalet, eh? Si no, saltem ràpid, eh? Sí, un altre. Ràpid, eh? Si no, es quedeu sense, va. Molt bé. Va, Clara, tu ens hi dones ràpid, també. Corre. Hola, Truiti, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Truiti. Ell també és un petit abril, com tots els atletes d'avui, eh? Què ha fet, ja? A veure, sisplau. El dorsal 107, que s'ha entrat, que passi per la taula de l'organització. No és que t'hagi trucat un sorteig, no, ja ho veuràs, ja. Ui. Ah, no, treu-lo tu, home. Jo crec que hauria de posar un altre ajudat, eh? Ràpid, ja està, ja està. El 140, que porta una gorra. El 140, ràpid, el 140. Hem d'anar ràpid, eh? Si no ens quedem sense. Molt bé. No et donis a tirar perquè si no repetirem i no cal. Va, ràpid. El 108. Dorsal 108. Molt bé. El premi pel 108. I ara, si us plau, també demanen que l'atleta infantil 128 passi per la taula d'allà d'informació, sisplau. No sé, hauria estat demanant moltes coses, eh? Què més? A veure, els gossos, sisplau. La desfilada de mascotes és a la tarda, gràcies. Que sí, a la tarda. El 24! Ràpid. Que li donem la ratafia. Aquí, mira, el Truita ens dona una mica de ratafia. Perfecte. Ja està, ja. Ràpid, aquesta costessa. És un altre número. Corrents. Ràpid. No cabrem mai més, eh? El 38! Tenim uns pals. Ràpid. El 38. Vinga, el 38 no es fa. Moltes gràcies, Joan. Va, per fer un altre, ràpid.
3 uns, el 111. Bossa sorpresa, truit i quena, bé, en Pepenyo. Vigila, eh? Ens van molt escrit aquí. Un regal per aquest senyor. Perdó, perdó, moltes gràcies, trempat. Ha anat bé? Sí, no? Vinga, què més? Ràpid, ràpid, 119! Pensem en dia, què tal, com ha anat? El dia allà. Doncs vinga. El 23! Oh, una gran ovació pel 23! Que contenta que estàs, no? A veure això. Qui ets tu? La Nara. I el vols Nara? Nara? El 79 l'hem dit? Estàs segura? Però ja dic que si us saltava el torn us quedàveu sense res, eh? Home, no, no, si salta el torn us quedeu sense res. Va donar-li un regal al 79 perquè... Però que no torni a passar. Va! El 148, ja! Yeah. Per favor. Molt bé, va, triem números ràpids, si no, no acabarem mai. Si no us presenteu, us quedeu sense el regalet, eh? El 63. Molt bé, ràpid, el 63. Ja ho podeu guardar la butxaca. El 118. Molt bé, moltes gràcies. Truiti, com ho portes? Bé? Bé, no? El 31! L'heu de posar la butxaca, això. Senti, vull, per aquí, per aquí, per aquí, passa pel mig, passa pel mig, senyor. La bossa, si porta, portes la truita i tot, però. Què? El 79! Què et porta de la màquina? Ara sí, 196. Merci, trempat, moltes gràcies. Va, va, corre, corre. El 26. Ai, ai, ai. A tu vinc una part de donar regals, avui, eh? Què, no ve? Hem de passar via, eh? Hem de passar via, eh? El 78! Cap això! Cap això i calla! Que si veieu... Ai, ai, ai... Per què va? Una paella als caçadors, tu! Què t'hem dit? Segur? El 78! Ja l'hem dit, no? Veus? Com us envieu? Ah! El des de casa, el des de casa! Jo ara com ho crec, això? Ostres, va, agafa el sobre. Agafa el sobre, com que després no em porti del dorsal, agafa el sobre. Mare meva, va! Més números! El 120! Has de córrer més aquí de sense, eh? Aquí, aquí, aquí. El truit i que no és una bossa. El 136! 136, dorsal 136. Un altre regalet. Bé o no bé? No bé? El 16! Ah, passem de dia, eh?
Heu d'estar una mica al cas perquè si no us falta el torn i us quedeu sense premi. Va ràpid, va ràpid. El 105. Doncs va, falla't. El 105, he dit, Cristina. Has voltat tot aquest xoc, he dit, 150 és tothom, eh? El 87! Què? Ràpid, eh? Va, un altre. 149! Home, Gerard, el Dorit d'Infant entrega d'un diploma, no, va. Molt bé, va, va, aquests números. No parem, no parem. El 103! Va, un altre número. Que no venen, no venen. No és que en el cas salta el torn, us quedeu sense premi. El 34! Dorsal 34. 3, 4. Què, no venen tampoc? No ve ningú aquí, eh? Laura, afanya, torna també, et queda sense, eh? Aquí, aquí, mira, que el truit i tot el regal. Molt bé. Fantàstic. El 82. Té trombal per anar a fer coses allà de Fons Aventura. Bé, aquestes coses li fan el gent, eh? Molt bé. Quart aplaudiment. El 116. Gràcies, noies. Salt del torn. Bé, si bé, no bé. Home, l'hauria de posar més lluny de la plaça per arribar més tard. Aquests atletes us agrada córrer perquè sí, eh? Molt bé, 116. 116. Molt bé, aquí el truit ja et dona un bal. El Catalunya, em sembla. Ai, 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 ai. Molt bé, va, un altre número. El 146. Què? Bé, el 146. Un pal també per anar a fer muntanya, tu, per fer bruixetes, més o més, aquests pals. Van molt bé. 135! Remena, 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 va. 134! Remenem, eh, remenem. Què, no venen? Jo vaig dir números, eh? Si no veniu, us quedeu sense. El número 70! El 70 és aquí, molt bé. El pal aquest, molt bé. Fantàstic. El 77! Ai! Ai, què passa? Que està molt tot a prop del 77? Què en teníeu? Doncs el 78? No? Doncs el 77, què? També a casa, eh? A casa. Aquí el Druidi et dona un obsequi. Molt bé. El 44! Ai, surten retes tots. On té el 44? Molt bé. Molt bé, senyor, senyora, 44. Aquí el truit i dono un obsequi. Oi, la visió del sobre que s'obre. Ai, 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 que s'obre, que s'obre. Hi és o no hi és? Vale. El 52! Un altre sobre, també. Anem repartint sobres.
ràpidament. Ràpid. El 76. Remena, remena. No es barregen bé, eh? Va, remena entre un ràpid. El 76 ha vingut o no? No ha vingut. El 53. El 53 sí que ha vingut, eh? Corrents, corrents. Molt bé. Va. El 130. El 85. Va, va, que no he corregut mai a la vida. Aplaudiment, eh? Un 139 ara, 139. 139, no? No hi és? Sentem? 139 hi és, no hi és? Sí, no? Sí, sí que hi és. El 57. No hi és? Doncs un altre. El 110. El 129. Què passa, que no s'han donat dorsal o que no ve ningú? Els heu perdut? Dorsal número 27. Qui és o què? Va, un altre, va, un altre. El 27 sí que hi és, truit, i dóna-li un sobre.
dels globus. Exacte. Molt bé, doncs ja tenim el podi a punt i començarem ara a fer aquest repartiment de trofeus. Començarem pels més petits de tots, els més petits de tots. Un moment que hem d'estar, que ho tindrem tot preparat de seguida. Vindran els repartidors oficials de premis del món mundial. Hi ha uns senyors que dediquen a repartir premis. Abans d'enfilar els atletes guanyadors al podi, els tric-trac ens faran una mica de ritme per posar-nos a punt. Res, en 5 minutets estem aquí a repartir els primers premis. Us hauríeu d'aixecar una mica d'aquí davant, que si no no hi quedem bé i podeu fer un cop de por. Thank you.
tric-trac. Tenim les hostesses a punt. Tenim les hostesses a punt, els repartidors també. Els atletes també estan a punt. Per les més menudes, les atletes més petitones, que tenim en tercera classificació la medalla de bronze per la Joana Mirapeix amb el dorsal número 4. Aplaudiment. I amb el dorsal número 10, una medalla de plata per la Mireia García. Mireia, on tenim la Mireia? Se n'ha anat? Com que se n'ha anat? Ara bé. Hola, Mireia. Què tal? A veure, Pilar, escolta, Pilar, que se t'ha perdut el nen. És en Jack Puig, no? On és, on és? Aquí a la taula del final, al costat de la cabina de l'11. El Jan, qui és que hi ha d'anar, la mare o el Jan? Ah, la que s'ha perdut és la mare. Com sou, eh? A veure, Pilar, vés a buscar el teu fill, que ja està bé. Vinga, continuem amb el que estàvem fent. Hola, Mireia, moltes gràcies, un aplaudiment. I... medalla d'or! Per la Ariadna Cruel, amb el dorsal 42. Ariadna! Hola! Dorsal 42? Què està passant? Els atletes se'n van, eh? Per mi que els canseu massa i se'n van ja directament després de la cursa. No tenim medalla. Doncs ja, bé, quan vinguis, Ariadna s'ha perdut amb la Pilar, potser, també. Et dic un fort aplaudiment per aquestes medallistes. Moltes gràcies per participar i fins l'any que ve, que esperem que tornareu a participar, eh? I anem als alevins, els més petitons. Ara els nois. Vinga doncs, medalla de bronze, tercer classificat amb el dorsal 23, Bernat Selva. Molt bé, Bernat, aquesta medalla de bronze. I anem a repartir una medalla de plata per Aleix Mallol amb el dorsal 19. Aleix, què tal? On ets? Hola, Aleix, bon dia. Una medalla que et donaran per aquí. Puja el número 2. Ah, sí, perfecte. Medalla de plata. I la medalla d'or, el primer classificat és per Max Cruz amb el dorsal 21. Max també ha marxat? Ah, és la mare. Que pugi la mare a buscar-lo, home. El senyor alcalde li donarà una medalla i un petó. I una abraçada. Vull regalar tot que és festa de jocs. Molt bé, un aplaudiment, doncs. I seguim.
amb les nenes infantils de 10 a 14 anys. Tinc de porta poder fer per aquests atletes. I farem les senyores de 10 a 14 anys medalla de bronze, tercera classificada, Maria Casals amb el dorsal 53, sisplau. Tu més suena. Un aplaudiment per Maria, eh? Que tot, us han corregut, eh? Molt bé. Segona classificada, amb el dorsal 28, Cèlia Asensio. Hola, Cèlia, què tal? Fort aplaudiment per la Cèlia, medalla de plata. I primera classificada, amb el dorsal 22, Núria Selva. Un aplaudiment per la Núria, medalla d'or per la Núria, sí senyor. Ja podeu fer-li les fotos, aquestes coses, les medalles. Molt bé, un aplaudiment per aquesta classificació. Moltes gràcies. I ara anem a repartir les medalles de 10 a 14 anys pels senyors. Medalla de plata, no, de bronze, de bronze, primer tercer, no, anem fent així tota l'hora. Amb el dorsal 54, crec, l'Eduard Vergés. Molt bé, Eduard, puja no tens davant, que després de la cursa t'hauria molt malament, eh? El segon classificat i medalla de plata amb el 236, el Juan Sánchez. Ah, Ivan, és veritat, sembla una jota aquesta que m'han pintat. Hola, Ivan, què tal? Medalla de plata per l'Ivan. I medalla d'or amb el dorsal 56, Pau Burral. Ah, Barral, és que secretària, m'has apuntat, com que la secretària? Compra't una impressora, home. Pau, enhorabona, eh? Un fort aplaudiment. I ja anem pels més grandassassos ja. Molt bé, anem a passar ja als juvenils. Les senyores juvenils. Medalla de bronze. Tercera classificada, Elisabet López. Per aquí, Elisabet, no mandis els nens, ja ho sé, l'emoció. Medalla de plata, segona classificada, la Nara López. Nara, hola. Hi és? No hi és, la Nara? No hi és, la Nara? Vine, home, algú que la coneixi. Tu la coneixes? De què la coneixes, a veure? Què has fet, a veure? Molt d'això. Bé, naco, has corregut amb ella. Doncs bé, puja. No hi és, la Nara, però ell li donarà la medalla de plata. Moltes gràcies. Guapa! I... medalla d'or per la Bruna Noguer. A la Bruna, hi ets o no hi ets? Ho devia marxar.
T'han fet correr tots un acaparador, eh? Bruna, que bruna. No ets la Bruna, però la coneixes. M'ho jures? No seràs col·leccionista de medalles d'or? Va, va, molt bé. Com et dius tu? La Diana s'emporta la medalla de la Bruna, va. Aplaudiu-la, aplaudiu-la. No ha fet res, però és igual. Això passa a la realitat també, eh? Les medalles les emporten els altres, sempre. Moltes gràcies, i que aquest podi sigui una mica estrany, eh? Un fort aplaudiment. I ara repartirem les medalles dels juvenils, dels nois. I el tercer classificat, medalla de bronze, és per Martí Orpiojona, o Orpiojola. Ara mira com es diu, Martí. Orpiojola. Orpiojola. Ui, Tània, quan et dic. Martí, enhorabona, medalla de bronze, un aplaudiment. La medalla de plata serà per en Didac Masip. Qui és en Didac? Pugeu-los una mica fàcil als atletes, que ja n'estan fart d'obstacles avui. Hola, Didac, què tal? Anem bé? I atenció, classificat juvenil, medalla d'or masculí per Pep Conada. No ha vingut. Enhorabona, Pep, vinga, pugui quedar en fila, que et donaran un medallot. I ara sí, li posem la medalla d'or i un gran aplaudiment per aquests tres atletes que han fet el podi juvenil. Moltes gràcies! Fins l'any que ve, heu de tornar-hi, eh? Tornareu o què? Jo us amb ganes? Ho voleu més difícil, no, vosaltres? Que prenguin a tota l'organització, hi ha atletes que diuen que ho volen més difícil, eh? Doncs vinga, moltes gràcies! Anem a passar amb els sèniors! Les nenes. Primer farem les nenes, després els nens. Val, val. Doncs no, farem els veterans. Eh? Les veteranes, sí. I les nenes, doncs això, fem les nenes veteranes, que... Veteranes, només fan dues edicions de la festa. Vinga, doncs, veteranes, que deuen ser ja les grandassasses, no, diguéssim. Tercera classificada, medalla de bronze per Lourdes Pérez. Hola, Lourdes. Espero que hagi sigut més ràpida amb la cursa, perquè ara, filleta... Molt bé, enfila't, enfila't el número 3. Segona classificada veterana, medalla de plata per Beatriz Bertran. Hi és, no hi és? No hi és? Ah, no hi és? Tu com ho saps? Ah, marxava. Vine-li a recollir el premi, va, tu la veuràs, no la coneixes, no? Sí? Doncs va. La Beatriz Maries que recollirà el premi aquí. Francesca, Francesca. Molt bé, doncs. I medalla d'or per la primera classificada veterana, que és la Marta Puente. Veies la Marta? No! El Marta has de córrer més perquè si era per ser la primera vas molt tard, no? És que s'ha cansat.
Tens cansada. Un aplaudiment per la Marta, home. Ahí es, por favor.
Home, Francesc. La de bronze, sí. Què dic? Ah, ja reparteixo medalles d'or, a veure qui no li toca. No, era de bronze, eh? A mi m'ho donaran de llautó. Un aplaudiment! La medalla de plata, ara sí, plata. Pel segon classificat, Pau López. Hola Pau, enhorabona. I el primer classificat, ara sí, medalla d'or. Vull secretària, quan torni la secretària avui, ara no surt el nom. Dorsal número 107. Què ha anat el dorsal tot sol? Ah! És el d'abans que t'han avisat avui ara. Com et dius? Martí Lázaro. Molt bé, Martí, enhorabona. Martí Lázaro, medalla d'or. Moltes gràcies, doncs, i anem a repartir ara uns trofejos per uns grups, o per alguns disfressats que hi ha hagut per aquí. Tenim un trofeig infantil per un grup disfressats que són els Truitis! Enhorabona, Truitis! Truitis! Poseu-vos davant, poseu-vos davant, davant! Escolta'm una cosa, m'han xivat que us havíeu preparat una coreografia i tot? Sí, no? Que s'han preparat una corea i tot, però no la volen fer. Què? Que la faci. Què? No la fer? Pròximament en la piscina posin municipal. La fem o no? Dius que no, tu? No sento bé. És igual, que no la facin, no? Que sí? Que sí o que no? Ah, que no. La feu o no la feu? Conto fins a 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No? Doncs ja està. Anem? Oh, no la volem fer, no la volem fer. No els mateu, eh? I tenim una disfressa individual per als adults, per algú m'han dit que anava disfressat de Blancaneu. A veure, la Blancanitos i la Serena Nieves. A ver, Filtrafita, a ti te gusta esto de pisar el escenario, ¿eh? ¿Cómo era la cosa? Muy cansado. ¿Y dónde vas, Luis? ¿Por qué te vas a más con ellos? Un premio que nos dona el señor Bombé y Maixó del món mundial. Ja ho sabeu. Anar disfressat pel món a vegades té una recompensa.
salut. I també un fort aplaudiment pels repartidors professionals de premis que hem tingut aquí, l'alcalde de Graus, l'alcalde de Olla de Campelles. Ara anava a dir l'alcalde de Can de Manu i el regidor de trofejos i medalles. Moltes gràcies, senyors alcaldes i senyors regidors, per davant, per davant. No prenguem mal, eh? I bé, jo, em sembla que ja no tenim més premis ni més regals per repartir. Jo no sé què més dius, sinó que fa bona festa major. L'any que ve, més rural running, més festa i més sorpreses. I bé, tric-tracs, què? Fem una mica de pressa? No? Sí o què? Doncs vinga, us deixo amb el ritme de tric-trac de Valés. Moltes gràcies i enhorabona a Bombers de Ribes i per molts anys. A reveure! Una senyora diu que ens ha fillat per tot un gos de peluix. Com es diu el gos? El gos es diu Trufa.